la temporada més dura que ens haguem pogut imaginar, és la que tenim per davant, però l'afrontem amb molta, molta il·lusió i amb un repte enorme, no? I és el de fer doncs, totes les coses que s'han de fer bé doncs, per tindre el màxim d'energia durant el màxim de partits possibles, el màxim de salut, el màxim de força, que això serà molt important, estudiar-ho tot molt bé, portar-ho a terme, ser en aquest sentit rígids, no?, amb la nostra planificació. Però, evidentment, independentment de que vulguem allargar la nostra energia, la nostra força, volem ser competitius cada partit. I, bueno, doncs aquest és el pla. Llavors, aquest pla, la primera cosa per la que passa és... Nosaltres ja som un grup de 14, de 14 jugadors, més els reforços dels joves. Doncs el gran objectiu és no tan sols un grup de 14, sinó ser un equip de 14. I això vol dir doncs, a nivell de química, a nivell de grup, funcionar i al vestidor, a fora, els desplaçaments, i evidentment i sobretot no, a la pista. Que la nostra correlació dels jugadors, de les seves virtuts, inclús de les seves no virtuts, no? Serveixi perquè cada vegada ens coneixem una miqueta més, ens sapiguem aprofitar uns als altres i ser el màxim competitius possibles. Primer, tots els objectius que puguem tindre, sabem que passen per jugar molt bé a bàsquet i defensar, fer la millor defensa que puguem i guanyar. I que tot això serveixi per guanyar partits. Ja veurem quants. Nosaltres volem que molts, és més, nosaltres volem que tots. I aquesta ha de ser la mentalitat. Bueno, el que passa és que siguem de ser conscients d'una realitat, no? Que la temporada passada el gran objectiu era estar a Euroliga i per aconseguir-ho teníem que ser el 17è millor equip d'Europa. Guanyar l'Eurocup volia dir ser el 17è millor equip d'Europa. Ara, per aconseguir la classificació per l'Euroliga de l'any que ve, tenim que ser un dels 8 millors equips d'Europa. Evidentment, l'exigència, el repte, és molt més gran, és molt més fort, però sabem que aquesta és l'il·lusió del club, sabem que aquesta és l'il·lusió de tothom i també és la nostra il·lusió i doncs, intentarem lluitar doncs, per també tindre aquest objectiu. Este tiene que ser nuestro valor más importante. Las incorporaciones nos tienen que ayudar a sumar recursos, a sumar posibilidades y a alargar la energía y la fuerza del equipo, pero a partir de identificar unos valores, ¿no?, que teníamos, que conseguimos consolidar durante toda la temporada pasada, que sobre todo pasaron por jugar, creemos que muy bien a baloncesto durante gran parte de la temporada. De defender, pues probablemente podemos mejorar, pero lo haremos seguro, para que pues, con todas estas esencias que ya estaban, pues las mejoremos para ser mejores. Creemos que este es el camino, creemos en este camino y creemos que sería en este sentido pues, no lógico no aprovechar las cosas que hemos hecho hasta ahora.